Dieta pati amb brusques intermitents, que han estat un poquet més destacables, sobretot en el cas de Menorca, on també el vent ha bufat en cops moderats i fins i tot en qualque cop fort, perquè de fet els cops màxims estaven entre els 40 i 50 km per hora. I amb ones al migdia que han superat els 3 metres d'altura, ara ja han baixat a uns 2 metres i mig. Bon vespre, i fa fresqueta, ha fet fresqueta avui perquè les màximes han quedat bastant frenades, en torn de 4 a 6 graus per davall del que haurien de tenir en aquests moments. Ara ho expliquem tot, però primer coneguem amb fotografies el que ha estat el dia d'avui. I evidentment parlam de Nígols, de cel ben encapotat arreu de l'arxipèlag, un dia més aviat gris, amb molt poques estones de sol, només a punts de les Pitiuses en qualque moment, i també a darrera hora a Menorca han vist una miqueta de sol, però en conjunt de dia gris, d'aquestes precipitacions d'anar a fer en conjunt, que han estat febles perquè de fet no duraven molta estona i tampoc no eren gaire intenses, eren precipitacions en conjunt de brusquina, qualque brusca un poquet més destacable sempre cap al nord de l'arxipèlag, però el que han tingut per tot ha estat aquest dia ben encapotat i amb nígols amenaçadors. Per cert, acabarem amb aquesta fotografia des de Ciutadella amb una bona negror. Bé, repassam aquestes temperatures màximes que avui, el que comentàvem, quedàvem entre 4 i 5 graus per davall de la mitjana i pràcticament només arribaven els 20 graus cap a les Pitiuses, entre 19 i 20, tant a Eivissa com també a Formentera, però a la meitat nord de l'arxipèlag estaven en torn dels 16 a 17 graus, un dia de fresca. I tot això, el que comentàvem, de molt de nígols, nígols que els poden veure a les imatges del satèl·lit Meteosat, tota la inestabilitat concentrada cap a la Mediterrània, perquè bona part de la península res de res, però aquí el que tenim encara són molt de nígols i encara no s'acabaran, perquè de fet la previsió ens indica que demà encara parlaríem de cel més aviat tapat. Anem a veure com s'han mogut aquestes precipitacions sempre amb el radar de l'Agència Estatal de Meteorologia. Començaven pel nord, aquí on eren un poquet més intenses i també queden més estona. També cap al nord de Mallorca eren més intenses que no cap al sud, i ponent que més aviat ha plogut poc, i a Eivissa i Formentera ja veus que pràcticament han quedat al marge, sí que ha fet qualque petita brusqueta, però molt poqueta cosa al llarg del dia, sempre la precipitació que s'ha concentrat a Mallorca i a Menorca, i sempre com més al nord les pluges anaven, eren un poquet més intenses, i a partir de mitjan cap vespre, darreres hores del cap vespre, la pluja que ja era més poqueta cosa, perquè de fet ja només hi havia qualque petita traça de precipitació. En aquest moment encara plou cap al nord de Menorca i també qualque brusca a punts de les Pitiuses. Repassem les dades de pluja, perquè aquí on ha plogut més ha estat a Menorca, en registres que fins i tot són moderats, preferentment al sector central de Menorca, 16 litres per metre quadrat a l'Oeó, també a Ferreries, 13 a Serenal d'en Castell, 10 a Sant Lluís, 12 a Cala del Gildana, 10, per exemple, també a Mahó. En canvi, a Mallorca ha plogut més poquet, sí que a punts de la Serra Tramuntana superaven els 10 litres per metre quadrat, però en conjunt a precipitacions més aviat escasses, a Alcúdia, 7 litres per metre quadrat, igual que també a Capdepera, 5 a Sa Pobla, 5 a Sineu, també 8, per exemple, a Sant Salvador, a Felanitx, 4 a Santa Maria o també a 5 a Puigpunyent. I parlem ja de la previsió per les pròximes hores, que ens indica demà encara un temps inestable, perquè encara demà ens passarà un front, pensem que estarà a nosaltres bona part del dia un front d'arguestat, però que deixarà encara precipitacions, i a partir de diumenge temps anticiclònic, però encara tindrem aire fred amb altura i això es traduirà amb més estones de sol diumenge, però també en creixement de nígols a la zona central del dia, i això podrà fer que hi hagi ruixades i també qualque tempesta. Ara ho expliquem. De moment començam amb el temps de demà. A Menorca, un dia més aviat gris, sobretot el dematí, quan s'espera un poc més de precipitació, perquè ja pensant que a partir del migdia demà a Menorca no hauria de ploure, però sí que el dematí de presto ho podria fer de manera puntual. En qualque petita tempesta, vent en component nord, en conjunt serà encara moderat, i temperatures màximes que pujaran una miqueta respecte avui. I també situació marítima encara un poquet alterada cap al nord de Menorca, amb ones que superaran els 2 metres d'altura.
A Mallorca també, de matí de prest fins a la migdia, primera hora del cap vespre, precipitacions a qualsevol indret de l'illa, amb màximes de mà que també pujaran una miqueta respecte avui, però només fregarem els 20 graus de manera puntual. El vent també serà de component nord, en cops moderats, sobretot al nord de l'illa, a partir del migdia, pensant que ja no plourà a Mallorca, en tot cas, a principi del cap vespre, encara qualque petita ruixada a punts del ponent de Mallorca, però al cap vespre fins i tot tindríem qualque estona de sol. I també a Eivissa i a Formentera, les precipitacions que es concentrarien entre mitjan de matí i fins a mitjan cap vespre, segurament seria les darreres bandes que tornaria a ploure, seria cap a les Pitiuses, perquè a Menorca pensam que mitjan de matí ja no plourà, més aviat s'anirà aturant de ploure a partir de mitjan de matí, en canvi cap a les Pitiuses fins a mitjan cap vespre sí que podrien tenir qualque brusca vent també de component nord, i demà a les Pitiuses també podríem arribar a màximes entorn dels 20 graus. Situació marítima encara complicada, però no tan complicada com avui, preferentment cap al nord de les illes, encara àrees de forta maró, ones de 2 metres cap al nord de Menorca, 1,5 metres en el nord de Mallorca, i també podrien trobar encara qualque redol de forta maró a primeres hores del matí entre Eivissa i també Mallorca a partir del cap vespre, el vent que començarà a fluixar. I per diumenge, el que comentàvem, encara hi ha inestabilitat, sobretot aire fred amb altura, i això vol dir que parlarem de molt de sol a primeres hores del matí, però a partir de mitjan de matí, migdia, creixeran els núvols, es desenvoluparan, i això faran que, sobretot al migdia, a primeres hores del cap vespre, tinguem ruixades sempre localitzades. No seran coses tan generals com les que han tingut avui, ni tampoc les que tindran demà. Seran ruixades localitzades de manera puntual en qualque tempesta, preferentment a l'interior de Mallorca, i no descartem que faci qualque calabruixada a l'interior de Mallorca. A Menorca pensam que no plourà, en tot cas sí que es veuran núvols que podrien deixar qualque petita brusca, poqueta cosa, igual que també pensam a Eivissa i Formentera, hi haurà desenvolupament de núvols sense precipitació. Màximes ja diumenge un poquet més altes, i el vent que haurà fluixat en conjunt ja serà fluix i tindrem moltes àrees de maró. Dilluns també la mateixa tònica, és a dir, ens venen dies de variabilitat, és a dir, amb moltes estones de sol, però al migdia i primera hora del cap vespre en desenvolupament de núvols i possibilitat de qualque ruixada més localitzada encara vista a dilluns a migdia. També la resta de dies, temps a marcar per estones de sol, estones més tapats sempre a les hores centrals del dia, i la temperatura que es mantindrà sense gaires canvis. Segurament sí que pujaria en vista a dilluns, però després es mantindrà sense gaires canvis, i les màximes d'aquesta setmana novament tornaran a estar entorn dels 22 graus. Res més, que vagi bé. Adeu.